T'ho dic jo, que m'hi cauré. La mare que va. Sí, sí, ja, estava gravant. Mare que va, me dugueu. Esta senda es la senda del Tallafocs. No apta para todo el mundo. I esta és la part bona, saps? Espera ya, yo que me he engañado. No passa res, sí. Espera ahí. No fue nada más solo. Tira, yo voy a ir. El Espinete es lo que me va a pasar. El Espinete empinat. El Espinete ahí está mal, yo el Espinete vaig a parar, o sea que Robert, tira i grava bé. T'ha gravat anant a peu? Sí que estic gravant, sí. Pensava que l'esquerra, jo... Este tramo no la fa mai, sempre vaig per allà. Per l'esquerra jo vaig a molt bé. Vale, molt bé. I que replegarem tots els cucs. Així podem veure com Gaspi se tira a terra perquè ha vist una moneda d'1 euro. Ha vist una moneda d'1 euro i diu, che, vaig a agarrar-la. Per la xiqueta. No passa res. Això són... 1 euro per la xiqueta. Cajes de l'oficio. No venen a podar. Jo veig que van tots a peu. Si vos lleveu, passe. No passa, si no te burlaràs molt. Home. Que no puc pujar. Que no va pujar jo. Que grave. Què t'han plegat d'1 euro? Una cagada bé. Què te pareix, tu? Així ja me la senteu, segur. Saps qui me diu, què t'has plegat d'1 euro? És un cabró. I mi con Gaspi ha plegat 1 euro per la xiqueta. Quédate ahí una merderà. Vaya, sí, que yo me escalo,
Sí. Ja està entrant altra vegada. Baixa, baixa a peu. El que queda baixa a peu. A veure si te vas a caure. Si arranque... No. peu que sí. Sí. Sí, en Gaspi fem-nos tapo a tots. Ahí el teniu? Sí. Fem-nos tapo a tots. Deixes tu lo guai que estaria baix això? I així estem. Gaspi mos ha fet tapó! Altra vegada! I tot això va pel YouTube, saps? El s'emborratxe. El s'emborratxe i després passa lo que passa. Ya ve para Juan. Esperant que li te passara, s'ha vingut a tots de categoria. Saps el que t'ho dic? Home, jo ja ho sé, ja ho veus. I quantes cales o mal que escalaren? Bravo! Ramon, Ramon. Ramon.